Señor Sandra. Señor Sandra. Sí, señor. Buena nit. Señor Sandra, buena nit. Señor, está bien lo de señor. Mami, y tant. No, sí, no, no, no. Hombre, es que, claro. Es que anem a parar precisament d'això. Pues, anem a parar precisament d'això. Vostè ha patit un tema personal molt dur. Sí. I m'agradaria que intentara d'una manera una mica breu, per no allargar-nos excessivament, però de manera que sí que la poguérem entendre perfectament quin ha estat aquest calvari que ha passat vostè personalment. Bueno, yo nací hombre, nací niño y bueno, de alguna manera fui ese niño que rechazaba el género masculino que se te impone, el color azul, el que te guste jugar con coches, expresando de una manera masculina, ¿no? Me expresaba de una manera femenina, hablo de expresiones para que se me entienda, y mis gustos por la feminidad o por las muñecas o por el color rosa supuestamente no es para niños, es para niñas. Te estoy hablando a finales de los 80, al principio de los 90, pero a día de hoy más o menos seguimos igual. Estamos igual, sí. Estamos igual. Además, yo sufrí maltrato, maltrato en ámbito familiar por parte de mi padre. Bueno, por eso, por cómo era de pequeño, no entendía mi manera de ser. Y desde que tengo uso de razón, siempre he sido homosexual. Siempre he tenido atracción hacia mi mismo sexo. Bueno, vas interiorizando tanto maltrato, ámbito familiar, social, etcétera, que llegas a un punto que inconscientemente vas como odiando incluso tu propia orientación sexual. Te odias por ser homosexual y quieres de alguna manera como encajar como mujer heterosexual porque crees que todos esos gustos que te están prohibiendo es ser mujer. O sea, crees que ser mujer es un sentimiento o la feminidad o llevar el cabello largo, o maquillarte o llevar tacones, ¿no? Entonces, cuando empiezas a recibir tanto bullying, acabas, pues eso, interiorizando muchísimas cosas, empiezas a desarrollar la disforia, empiezas a distorsionar lo que ves en el espejo, empiezas a odiarte, a querer transicionar, porque tú crees que realmente eres una mujer, ¿no? Y a partir de aquí, la segunda gran decisión es... Bueno, empezar a ir a psicólogos y psiquiatras. La mayoría, por no decir todos los psicólogos y psiquiatras, hacen terapias afirmativas en vez de ir a la raíz, porque siempre hay una raíz en todos los casos. Realmente nadie es transexual, nadie nace transexual. La transexualidad, como explico en mi libro, se basa en estereotipos sexistas, es meramente cultural, no hay una base científica que explique lo trans. Y cuando vas a un psicólogo o un psiquiatra, lo que hacen es una terapia afirmativa. Es decirte, sí, sí, eres transexual, y el siguiente paso, ir a una endocrina que te den hormonas y ya está. No indagan en la raíz de por qué tienes esa disconformidad con tu propio cuerpo. Y vos te van a un endocrino, pero después encara van a ir más lluny. Claro, después del endocrino, las hormonas, porque todo va llevando muchas cosas. Cuando tú empiezas con las hormonas, vas desarrollando más disforia todavía, empiezas a rechazar tus genitales, quieres hacerte una vaginoplastia para por fin ser ya una mujer completa, ¿no? Y además, tanto médicos como cirujanos, como endocrinos, psicólogos, te hacen creer que puedes cambiar de sexo. Y eso es mentira, el sexo biológico es inmutable. ¿Vostè va fer aquesta vaginoplastia? Sí, me hice la vaginoplastia en 2016 y al principio todo muy bien, y aunque estéticamente puedes parecer una vagina, tienes orgasmos por, hablo claro, tienes orgasmos por el neoclítoris, como ellos lo llaman. Después de 2 años así empecé a tener muchísimos problemas en la uretra. Vas viendo que otras compañeras, amigas transexuales también tienen muchos problemas en la vaginoplastia. Como los cirujanos te esconden muchas cosas. Yo me tuve que hacer un segundo retoque en la uretra y los cirujanos no me explicaron que me iban a cambiar de sitio. Me dijeron que era algo que estaban experimentando ahora nuevo, que daba muchos resultados ahora mucho mejor que antes. Me sentí como eso, como un conejillo de indias que estaban experimentando con un ser humano, sinceramente. Y ahí me di cuenta. Bueno, luego también se empezó a caer mucho el cabello, empezó a salirme vello donde antes no me salía, y empiezas a reflexionar y a replantearte y decir, bueno, si me quedo calva, dejo de ser mujer, si me dejo de maquillar o depilar, dejo de ser mujer. ¿Qué es realmente ser mujer? O sea, ser mujer no es un sentimiento, ser mujer es nacer hembra. Y para mí aquello mentalmente fue un choque enorme, fue súper doloroso. Y bueno, ¿Y se siente engañada ahora por todo eso que va a pasar? Por supuesto. Por supuesto, es que a mí me hicieron creer todos los médicos que podía cambiar de sexo. Me hicieron creer que hacerme una vaginoplastia me iba a convertir en mujer, y eso es totalmente mentira. ¿A quina edat va començar vostè els primers a hormonar-se, en els primers moments ja, per dir-ho així, importants del canvi? ¿A quina edat tenia? A 18, 19...
Era I la vaginoplàstia se la va fer a quina edat? A los 29. Per tant, va ser un procés de 10 anys que vostè va anar sí, mentrestant... Sí, poco a poco. Yo iba a terapia, bueno, terapia no, yo iba de vez en cuando al clínico de Barcelona donde me hicieron la vaginoplastia, a psicólogos y tal, y ellos, porque salen los informes, ellos veían que yo llevaba con depresión, ansiedades, pero no te tratan eso. Como ven en mí un rol femenino en la sociedad, pues soy un claro ejemplo de que la vaginoplastia, soy apto para esa cirugía. E incluso antes de hacerte la vaginoplastia tienes que tener un informe de un psiquiatra. De un psiquiatra que te haga pues una especie de test para corroborar que sí realmente eres apto para esa cirugía. Pero es que el test que te hace el psiquiatra es muy sexista. Si tú de pequeño jugabas con coches o con Barbies, te gusta rosa o el azul, o si incluso en el sexo eres pasiva o activa, sexista. Tú, que tienes interiorizado muchos estereotipos sexistas en nuestra sociedad, dices que todo que sí, si yo soy muy mujer y si me gusta el rosa, etcétera, ¿no? Y per tant, a partir d'aquí ja li recomanen l'operació. Claro. I vostè ara, després d'aquestes seqüeles, se'n penedeix? En parte sí, porque de alguna manera me han dejado daños en la salud irreversibles, en los nervios del suelo pélvico, una hormonación que ya llevo casi 20 años también me está dejando secuelas. Estamos hablando de experimentar con seres humanos, mutilar y castrar a seres humanos con daños irreversibles y que la disforia sigue estando, porque me prometieron que cuando tú acabas un mal llamado cambio de sexo, la disforia desaparece. Mentira, sigo teniendo disforia, sigo odiándome, yo me miro al espejo y sigo viendo un hombre, todo es mental, y aunque un niño o una niña con 3 o 4 años rechace sus genitales están perfectos, están sanos, su cuerpo está sano. Los psicólogos y psiquiatras tendrían que investigar en por qué tienen disconformidad con sus genitales cuando sus cuerpos realmente están sanos. Hay algo en la mente que... Si vostè haguera d'ara de li demanaren opinió, li demanaren consell perquè una persona s'opere, ja no diré una persona que és menor d'edat, sinó una persona ja una mica més adulta, quin consell li donaria a vostè? Que vaya a terapia, una terapia que le ayude a aceptarse. Tenemos que aceptarnos como somos, biológicamente. Cómo somos biológicamente como machos y hembras de la especie humana y que a partir de lo que somos machos y hembras de la especie humana que cada uno se exprese, se vista como quiera, su orientación sexual es perfecta porque la homosexualidad es algo natural, está en el reino animal, por eso la transexualidad es terapia de conversión para homosexuales, castrarlos completamente y convertirlos en mujeres heterosexuales. Señora Laura Freixas, buena nit. Hola, bona nit. Vostè ha escrit molt sobre això i va escriure un article fa El País, fa... A La Vanguardia. La Vanguardia, Canviar no sé, li n'he llegit, sí, ah. Li n'he llegit uns quants, eh? Sí. Ara jo no recordo on era l'últim, però m'és igual perquè tots resulten molt, molt, molt interessants. I vostè diu i alerta, molt, per dir-ho així, alarmada, que s'acosta una llei que podria acabar en un gran escàndol mèdic. Sí, jo crec que la Sandra ho ha explicat perfectament. És a dir, s'està discutint ara a les Corts un projecte de llei que és molt perjudicial per les persones que se senten trans i que a més és molt perjudicial per les dones i per la igualtat. Són dos capítols diferents. Jo crec que la Sandra ha explicat perfectament. Anem primer al primer. Sí. Anem a parlar de les persones trans. Per què aquesta llei, si s'aprova com s'està insinuant, el serà contrària? Perquè les persones que senten un rebuig del propi cos o un rebuig dels rols sexuals no sabem quines són les maneres de que se sentin bé amb el seu cos o de que puguin desenvolupar el seu comportament fugint d'estereotips sexistes. Però en tot cas, el que fa aquesta llei és obligar a la teràpia, com ha explicat la Sandra, afirmativa, és a dir, obligar els terapeutes de tota mena a acceptar l'autodiagnòstic del pacient de que és trans. Si no ho fa així, és a dir, si el que fa és el que jo penso que hauria de fer, que és intentar entendre què li passa a aquesta persona i quin sentit té per ella tot això i què és el que podria anar-li millor, si fa això en comptes d'acceptar l'autodiagnòstic i posar aquesta persona una mica en empènyer-la cap a la transició mèdica, s'arrisca a unes sancions astronòmiques de fins a 150.000 euros. I una de les coses que fa aquesta llei és obligar els terapeutes a acceptar aquest autodiagnòstic
del pacient i és un autodiagnòstic que a la llarga porta aquests processos d'hormonació i quirúrgics que són tan perjudicials per la salut. En aquest sentit, penso que és una llei molt negativa. I per què és una llei contra el feminisme, també? Perquè és una llei que converteix, o sigui, canvia el significat de les paraules. Fins ara tenim polítiques públiques i lleis que obliguen o que intenten crear una igualtat entre homes i dones. I el que fa aquest projecte de llei és canviar el significat d'homes i dones i fer que no signifiqui res, perquè qualsevol persona, o sigui, l'article central de la llei és tota persona de nacionalitat espanyola major de 16 anys pot anar al registre civil i demanar que es canviï la menció de sexe. És a dir, si s'aprova aquesta llei, vostè demà pot anar al registre i sense i ni tan sols canviar de nom, dir que és dona. O jo podria anar al registre i dir que és home. Aleshores, tota política per la igualtat es fa impossible perquè ja no hi ha homes i dones. Per tant, fins i tot les estadístiques són impossibles. Abans heu parlat de la sida i heu dit el 80% dels malalts de sida són homes. Això és molt important per comprendre la malaltia i per lluitar contra la malaltia, doncs això seria impossible si ser home o dona ja no és una realitat objectiva, sinó que depèn del sentiment de cadascú. Senyor Freixas, gràcies. Continuarem la conversa, és molt, molt interessant de veure's. La continuem després d'una brevíssima passo de publicitat. Fins ara mateix. Ben tornats al Pentàgon. Hi ha una conversa crec que interessantíssima amb Sandra Mercado, amb Laura Freixa. Sandra Mercado, a més a més, ha escrit aquest llibre. Sí. I mentre hi havia aquesta petita pausa de publicitat, vostè utilitzava uns termes que a mi em deixaven una mica trans... Bueno, como hablo en mi libro, transnazismo. Transnazisme. Sí, cultura de la cancelación. Sí, sí. Explíquenos una miqueta això. Bueno, porque hoy en día todo es transfobia. Decir que 2 más 2 es 4, no 5. Decir que el sexo biológico es binario, no es diverso. Això es la convertís a vostè en una transfòbica. Claro. Però clar, vostè és una trans, és a dir, la... Bueno, yo no soy ninguna trans, yo soy un hombre. Vostè ara és un home, però ha fet tot aquest procés. Sí, aleshores, però... que acaben dient... a una persona trans que es transfóbica, es una mica complicado todo eso. Bueno, pero igualmente realmente no soy transexual, o sea, soy un hombre biológico y homosexual. Entiendo que, entre comillas, sea transexual por todo el tránsito, entre comillas, porque realmente no transicionas a nada, pero el tránsito que haces realmente no transicionas a nada. Puedes cambiar tus caracteres secundarios, parecer algo que realmente no eres, ¿no? Pero sí que es una paradoja, ¿no? Decir pero si, que yo soy transfoba. Si vos te sumes que siendo homosexual, ¿no estará más cómodo en el cos que ara vostè ha anat preparant-se? Como cómodo en el cuerpo que me está preparando. Yo realmente todo lo que he hecho realmente sigo estando incómodo con mi cuerpo. Es decir, la incomodidad no se no va. No desaparece. Yo quiero seguir haciéndome más cirugías. Todo te lleva a lo mismo siempre. No acaba, no llegas a ese final feliz que te prometen, la verdad. Entonces, vostè ho ha viscut com un procés d'insatisfacció continuada. Hay momentos de euforia, hay momentos en los que pues vas viendo cambios y te gusta, pero igualmente siempre tienes disconformidad con algo de tu cuerpo, siempre. Es como la anorexia. Cuando una persona desgraciadamente pasa por anorexia y se ve en el espejo, ¿verdad que no le decimos, oye, muy bien, deja de comer? Está muy bien, está haciendo todo correcto, ¿no? Lo que ve en su mente lo distorsiona, pues esto es lo mismo. O como las personas que se hacen múltiples cirugías y por muchas cirugías que se hacen estéticas no acaban nunca de verse bien, pues es exactamente lo mismo, lo mismo. Señora Freixas, hi ha un problema afegit, que és el punt de la llei que ara mateix estan discutint el PSOE i Podemos, que és el punt de les persones, atenció, a partir de 13 i 14 anys que poden decidir sense el permís dels pares a iniciar un procés com aquest. A mi això em sembla molt greu, perquè aquestes persones no tenen la maduresa necessària, no preveuen les conseqüències... De 12 a 16 anys, diuen, atenció. Sí.
I el que s'està fent és difondre a les escoles, això hi ha un llibre que acaba de sortir que ho explica, que es diu La coeducació sequestrada, uh-huh. i que explica com a les escoles les associacions transactivistes estan fent una propaganda de la transexualitat i de la transició que fa creure a molts adolescents que aquest malestar, aquesta angoixa, aquesta depressió que tenen, que es pot deure a moltes causes, al bullying, a l'autisme, a l'homosexualitat no acceptada, al malestar de l'adolescent, l'essència amb el cos, la sexualització que pateixen les nenes, els hi fan creure que hi ha com una mena de solució màgica i, a més, molt prestigiosa en aquests moments, en certs ambients, això que és descobrir, suposadament, que ets trans. I aleshores això, en un primer moment, sí que pot provocar una certa eufòria, perquè, a més, jo crec que una explicació del que està passant a la societat amb aquest tema és que reafirma aquesta creença moderna en l'omnipotència de la ciència i l'omnipotència de la tècnica i creure que no hi ha límits i que podem aconseguir, podem ser qualsevol cosa, no? Negant la realitat i negant els límits. Aleshores, aquests menors comencen aquest camí sense adonar-se'n d'on els portarà, perquè primer suposo que és molt euforitzant pensar, doncs mira, jo sóc dona però ara vull ser home i ara em tractaran com a home i ara tindré un nom d'home i ara jugaré amb els nois i estaré amb els nois, cosa que té molt de prestigi, seré trans, cosa que també té molt de prestigi, però no veuen que després d'això el pas següent lògic és intentar transformar el seu cos, i transformar el seu cos té les conseqüències que ens ha explicat la Sandra. Aleshores em sembla molt irresponsable que s'estigui ja produint això. A partir dels 12 anys, que és justament quan tu pots prendre una decisió així, segons aquesta llei s'aprovarà tal com està plantejada, les persones necessiten protagonisme perquè s'estan afirmant. Sí. I el fet de necessitar protagonisme perquè t'estàs afirmant et pot portar a decisions que s'han de prendre segurament bastant més tard. Sí, però això és una part del problema. Jo crec que el problema global és aquesta creença que podem ser el que vulguem i que els sentiments reemplacen la realitat i els desitjos reemplacen la realitat. De fet, a mi em fa certa gràcia perquè és com una creença en la màgia. O sigui, dir que un home pot anar al registre civil i declarant que és dona es converteix en dona és com això, com creure en una fórmula màgica. I a més la llei pretén obligar els altres a fer veure que ens ho creiem i fer veure que ens creiem que allò és una dona quan estem veient un home. No, jo no sé massa a què porta. És a dir, té una lògica... Bueno, això pot portar a que una persona faci una competició, sí. Que ara puc caricaturitzar una mica, però podria donar-se el cas que tu estàs en una competició d'èlit, ets un home amb unes característiques físiques diferents i dius que ets dona, I guanyes tot. Però no és una caricatura, és que està passant. És a dir, quin interès pot tenir una persona... O sigui, ara, a veure, segons la llei que està actualment vigent, la llei a la qual es va acollir la Sandra, per canviar de sexe legal necessites un informe psicològic i haver-te hormonat durant almenys 2 anys, de tal manera que la qüestió en aquesta llei que va fer Zapatero el 2017 era que la Sandra, per exemple, ha canviat d'apariència i si el seu DNI diu que és un home, ella té un problema. Aleshores, molt bé, la llei li permet tenir un DNI que digui que és una dona i això li facilita la vida. Jo crec que això no ha creat problemes i fins aquí estem d'acord. Però el que fa aquesta nova llei és una cosa completament diferent, que és dir, una persona sense cap rebuig del seu cos, sense cap problema psicològic, sense alterar el seu cos per semblar-se al sexe contrari, sense res, sense canviar ni de nom, pot canviar de sexe. Això quin sentit té? O sigui, de què li serveix, quina necessitat té ningú de canviar legalment de sexe quan no ha canviat res en la seva apariència, en el seu cos i en la seva vida? Bé, la realitat ens demostra, per altres països on això ja està passant, que l'interès que pot tenir aquesta persona és efectivament canviar i passar, o sigui, canviar, per exemple, si és esportista, passar a competir amb dones i com aquest senyor que es deia William, em sembla, Thomas, i que ara es diu Lia Thomas, ha passat d'ocupar el lloc 462, em sembla, entre els nedadors, a ser la número 1 entre les nedadores, amb tots els premis que això suposa, amb totes les... Bé, això no és un cas aïllat, això és només la punta de l'iceberg de tots els avantatges que pot tenir per un home ser legalment dona sense canviar res. Per exemple, un delinqüent que està complint una pena de presó en una presó d'homes passa a una presó de dones declarant que és dona. Pot ser fins i tot un delinqüent sexual i aquestes dones que estan a la presó es troben a la seva cel·la amb un violador. És a dir, hi ha una manca de respecte per les dones en tot això.
I vostè comenta que l'acusen de transfòbica, no? I qui l'acusa vostè d'això? Bueno, pues todas las personas transexuales que no están de acuerdo, lógicamente, con lo que digo, ¿no? Y ahora me dicen que yo nunca he sido transexual. ¿Realmente quién es transexual? ¿La persona que se hormona y se mutila? ¿La persona que tiene un sentimiento pero no hace el cambio completo? ¿La persona que dice que tiene una identidad? Yo creo que hasta usted es trans. O sea, yo creo que todo el mundo es trans, ¿no? Porque no hay por dónde cogerlo, sinceramente. Uh-huh. Realmente es un problema... Eso es curioso porque o sea, te dicen, tú eres lo que sientes, tú eres lo que sí. dices que eres cuando dices sí. que eres trans, pero cuando dices que no, que no eres no, trans, entonces no, es que claro. te has equivocado sí, que o me que equivocado, estás mintiendo. Pero, mintiendo. Según un informe de la Cornell University, entre el 3 y el 4%, que podríem dir només entre el 3 i el 4% de gent que ha fet un procés de transformació trans se'n penedeixen. Es muy poca gente. No. Somos muchas personas que nos arrepentimos. No, pero... Lo que pasa es que en España soy la única persona que estoy dando la cara. Pero a mí me llegan muchos... Usted creo que hay mucha gente que... Es que no lo creo. Lo puedo demostrar y afirmar porque mucha gente me llama, me contacta a través de redes sociales, de YouTube, de Instagram, diciéndome, Sandra, es que paso por lo mismo que tú, es que me he hecho la vaginoplastia y es mentira, es que no hemos cambiado de sexo, seguimos siendo hombres, es que es mentira el cambio de sexo. ¿Pasa también les sí. dones que s'han... que han passat a ser homes? También, sí. Hay muchas arrepentidas también. Sí. Uh-huh. Vicent, sí. Que jo penso que es coneixen molt pocs casos de gent penedida, de trans. Sí. Primer, perquè és un procés molt llarg. Com ha explicat la Sandra, és un procés que sempre hi ha una altra fita, sempre et falta una operació i tal. I aleshores, fins que fas tot aquest procés, l'acabes i comences a adonar-te que t'has equivocat, passen molts anys. I assumir-lo. I com que això és una cosa molt nova, encara estem fent aquest procés. Sí. O sigui, anirà sortint cada vegada més gent. Sí. Després, les persones que han pres aquesta decisió tan enorme i que després pensen que s'han equivocat, no tenen moltes ganes de sortir a dir-ho, claro. perquè és una situació molt difícil. Però primer tienes que hacer un trabajo interior, sí. que t'has dado cuenta de la mentira. Yo tengo que estar con terapeutas, porque darte cuenta de la mentira, imagínate psicológicamente después de todo lo que has hecho. Es muy duro. Entonces, asumirlo y dar la cara... És molt difícil. I, a més, normalment suposo que no tornes al mateix lloc on et van fer la vaginoplàstia per queixar-te. Ja demandes no per aquesta mena d'operacions de gent que se sent que l'han entregat? Aquí en España no existen y, bueno, yo no puedo dar mucho detalle, mis abogados no me dejan, y ahí lo dejo. Bueno, aquí ho deixem per ara. Por ahora lo dejo aquí porque mis abogados no me dejan decir nada más. Digues, senyora Freixas, digues. No, res, que s'està subestimant, penso, tot això de les transicions, en part per això que deia d'aquest imaginari omnipotent de que podem ser el que vulguem i, a més, això sembla doncs, com molt transgressió i molt nou i molt fascinant, etc. I costa molt reconèixer que no, que tenim límits, no? Igual que costa reconèixer que el creixement del planeta és finit i tenim límits. I després... les persones que estan promovent aquesta ideologia, promovent aquestes lleis, com fent aquestes operacions... Com tenen tanta força i tanta influència, etcètera. Segons... Com és possible que diu que hi ha persones que ho fan, que estan organitzades, ha dit vostè fa una estona que anaven a les escoles, etcètera, etcètera, sí. Com és que tenen tanta força aquestes persones? Farmacèutico muy poderoso detrás de todo esto. Home, converteixen a persones sanes en persones dependents de la medicació claro, per tota la vida. Yo ya soy una persona enferma ya para toda la vida dependiente a esa medicación, claro, dependiente a esa medicación. I per tant, vostè no es va sentir ben informat quan li van dir les seqüeles? Jamás. Les... Nunca... En mi caso, y en cuando uno casos... compra un medicament i el prospecte sempre sí, diu pero... contraindicacions, claro. efectes secundaris, bueno, etcétera, etcétera. La ilusión por la que tú tienes por cambiar no te pones a mirar los efectos secundarios y los médicos no te cuentan absolutamente nada. Incluso cuando yo firmé el consentimiento de la cirugía tampoco te explican nada de lo negativo. Nada, no me dieron el derecho, la oportunidad a poder reflexionar y decir pues esto, vamos a ver, me lo voy a pensar mejor. Nada, nada. Todo maravilloso, todo genial, la vaginoplastia es una vulva igual que una mujer, todo bueno, solamente falta decirte que vas a poder también gestar, ¿no? Hasta ese delirio vamos a llegar, ¿no? Pero bueno. Deia, perdona, que també l'he interromput, Anna. Jo no sé de què parlàvem. No, allò, vostè diu que és un tema secundari, bueno, un tema secundari no, però que no és un tema tan important, però a mi em sembla que una persona de 12 anys no està en condicions de fer aquesta reflexió. Evidentment. I la pregunta és... Els mestres, en tota aquesta història no diuen res quan els expliquen bueno, això. Bueno, es que no pueden decir nada los profesores, no puede decir nada nadie porque eres transfobo.
No, i perquè a més hi ha uns protocols... Bueno, però això encara no és un delicte, encara. No, però... Bueno, se convertirà a lo mejor en un... Que... A lo mejor se convertirà en un delito, eh? És que des de fa anys s'estan aprovant a les comunitats autònomes unes lleis autonòmiques i uns protocols educatius que s'han aprovat sense debat, amb molt bona intenció, pensant que era una qüestió de drets humans, que són lleis i protocols redactats pels mateixos transactivistes que s'han aprovat en general per unanimitat en els parlaments autonòmics i que introdueixen tota una sèrie, o sigui, una ideologia i una sèrie d'iniciatives i de canvis que ara estem veient els efectes, però ara ja aquesta ideologia està tan instal·lada que és molt difícil lluitar en contra, perquè t'acusen de tot, t'insulten, et diuen transfoba, diuen que odies a les persones trans, t'amenacen. Home, han cancel·lat i amenaçat persones que presentaven llibres on criticaven aquesta ideologia, que són uns llibres molt respectuosos i molt argumentats. És una nova religió. ¿Vostè cuando ha presentado el libro ha rebut en algún momento presión o amenazas? O... De momento no, pero sí empieza a haber censura en algunas librerías. ¿Al retire? ¿En qué constancia usted? O le dicen a los clientes que no lo pueden traer, o muchas librerías tienen miedo a poner el escaparate. No hay una, sí, iba a haber una presentación... inquisición queer ahí en plan que no te dejan realmente... Pues eso, realmente es como si no hubiera libertad de expresión, que también lo hablo en mi libro, de que tenemos nuestro derecho a la libertad de expresión, por supuesto, desde el respeto, y parece ser que hoy en día tienes que tener el discurso que ellos quieren. Sí, a Barcelona es va presentar un llibre que es diu Nadie nace en un cuerpo equivocado, sí, de José Ras, sí, i Marina, sí, Pérez Álvarez, que, sí, el presentava la Sílvia Carrasco. Uh-huh. Hi va haver una concentració de transactivistes, van amenaçar de cremar la llibreria amb la gent a dins i es va haver d'interrompre la presentació i van haver de sortir escoltats pels Mossos. No, creo que al final se hizo, No, se tuvo que interrumpir, no, ¿sí? No se hizo entera. Vale. Entonces se quedaron encerrados en la librería durante un tiempo y al final, cuando se dispersaron aquellos, pues escoltados por los Mossos d'Esquadra, pudieron salir. I això és només un exemple de totes les cancel·lacions. Fa uns dies l'Alicia Millares anava a presentar a Granada el seu llibre Delirio y misoginia trans i també li van cancel·lar la presentació. O sigui, són coses contínues. La Santa Inquisició, lo que digo, la Santa Inquisició. Però això és el món a l'inrevés, perquè és una gent que se suposa que parla des del progrés social, des del, sí, progrés humà, des de tots els progressos, i espere, bueno, i a mi m'agradaria que no caguin els mateixos mètodes que cauen els que estan contra el progrés social, contra el progrés humà, etc. Però què progrés és ese? Perquè jo no entiendo què progrés és ese. Això m'ho vol dir vostè. Hacerle creer a la gente que se puede convertir en el sexo opuesto cuando realmente es mentira, jugando a los médicos, experimentando con menores, niñas, porque son niñas, aunque tengan 16, 17, 18 años, son niñas haciéndose mastectomías, ¿de verdad? A un cuerpo que está completamente sano. Se están enfermando cuerpos completamente sanos, porque no estamos conformes con el género, que es un invento, un constructo social que se nos impone. Los hombres tienen que ser así, las mujeres tienen que ser así. Y por el simple hecho ese ya hay que estar con los cuerpos. Mira, es pot ser home amb cos d'home i no ser un home, punt. Això sí. No tens per què. Puedes ser un hombre y llevaré como yo soy un hombre, llevo el pelo largo, me maquillo, llevo tacones y entiendo que estoy muy feminizado por las hormonas y etcétera, y socialmente paso como mujer, pero el concepto es ese, que tú como hombre te puedas, incluso si te expresas de una forma femenina, tampoco tienes por qué ser gay. Que también asociamos feminidad con ser gay, la pluma, no, o sea, un hombre es un hombre porque así lo dicen sus cromosomas, una mujer es una mujer porque dice sus cromosomas biológicos, luego cada uno que se exprese, gesticule, se vista, haga lo que quiera, no, sin rechazar su sexo biológico. Mire, es que es una ideología súper sexista. Exacto. Si la ideología sexista diu a una nena li ha d'agradar el rosa i a un nen li ha d'agradar el blau, i tu ets una nena i t'agrada el blau, exacte, no ets una nena. Aquesta ideologia diu el mateix, però a l'inrevés. Si t'agrada el rosa, com a la Sandra, és que ets una nena. És a dir, les feministes hem lluitat per, reconeixent el sexe biològic, perquè no hi hagués rols de gènere i no hi hagués estereotips sexistes, i ara ve aquesta ideologia suposadament tan moderna i tan transgressora i tan guai, i ens torna en els rols sexistes, només que ara canviant el cos. És a dir, ara el discurs és, si t'agrada jugar amb nines, encara que siguis un nen, és que en realitat ets una nena i has nascut en un cos equivocat, i per tant això et porta a fer-te doncs una sèrie d'operacions i d'hormones. I també fomenta el negoci dels vientres d'alquiler. Si tu hormones i mutiles a tota la població, quien quiera ser padre o madre tendrá que recurrir a los vientres d'alquiler. Porque están a favor, todas estas personas están a favor de los vientres de alquiler y de la prostitución. Están a favor, de verdad.
Sí, están a favor de los vientres de alquiler. Y si tú hormonas y mutilas a todos los menores, cuando sean grandes y quieran ser padres, van a tener que recurrir ¿a qué? A explotar a una hembra. Ahí sí que saben lo que es ser mujer. Ahí sí que lo saben. Ahí saben quién es ser mujer, ¿eh? A mí hay una cosa que me preocupa, igual que va a pasar exactamente en la llei de No me sigue sí, que ara resulta que tan PSOE com Podemos és el govern de l'Estat, diuen que aquesta llei s'ha d'aprovar abans d'acabar l'any. És a dir, que és una llei que demana una reflexió molt profunda i un debat social molt més intens que el que hi ha hagut fins ara, que jo crec que quasi no n'hi ha hagut, ni se sap tot això que estan explicant vostès, i en canvi diuen, no, això ho hem d'arreglar, ho hem de resoldre. I acaben de rebutjar les compareixències de persones expertes. És molt greu, o sigui, aquesta llei té uns efectes absolutament demoledors. Dictadura. Sobre les persones menors d'edat que podrien sentir que són trans i sobre la igualtat, perquè manté l'edifici de la igualtat, però com que canvia el significat de les paraules i aleshores ja no, homes i dones depèn doncs, dels sentiments i per tant no es pot conèixer la realitat objectiva, no es podrà, per exemple, mesurar la bretxa salarial, etc., perquè el concepte d'home i dona desapareix, es converteix en una cosa totalment arbitrària. Aleshores, és una llei importantíssima, sí, sentit, i gravíssima, perquè... i rebutgen les compareixències de persones expertes i ho volen, i a més ho volen aprovar per la tramitació d'urgència. Volen amagar alguna cosa, o sigui, no volen que hi hagi debat perquè saben que quan comença a haver-hi debat la gent obre els ulls. No, però després el debat passarà igual que en la llei només sí és sí. El debat acabarà al final petant en la cara perquè les conseqüències poden ser terribles o poden ser negatives i per tant això s'ho trobaran. Sí. Però no, jo no sé si hi ha, a veure, ara, no sé si hi ha realment una demanda social tan urgent que demana anar tan ràpid. Ni molt menys. I passarà a Espanya el que ja està passant en el Regne Unit, que és que tot un gran grup de famílies, de menors que s'han operat, nenes que s'han fet mastectomies, etc., es calcula que més o menys 1.000 persones estan presentant una demanda col·lectiva contra la clínica Tavistock, que és l'equivalent de la unitat de gènere d'allà on sigui. No? Senyora Freixa i senyor Mercado, moltíssimes gràcies, perquè crec que el testimoni d'avui valia realment la pena. Bueno, no sé si al final la llei s'acaba aprovant, etcètera, etcètera, doncs segurament haurem de tornar a parlar. Però, en fi, d'entrada, moltíssimes gràcies per aclarir-nos tant aquesta qüestió. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. I nosaltres anem una pausa molt ràpida a publicitat i entrem en el tram final del Pentàgon.